Una abraçada molt forta per la finestra digital des d'aquí, des del set de la porcera per mi. Vale, preparats? Acció! Sempre treballo amb un final. Jo tenia un final de la primera temporada, que era el Roc desperta, com va despertar un amic meu, i en aquesta segona temporada tenia un final claríssim, no? I a partir del final construeixo totes les trames, no? Jo crec que la sèrie també és una mica més fàcil d'escriure, no? Perquè va ser una mica el record, va ser aquell punt d'aquella evolució, amb la qual tampoc has de fer una evolució amb coses de passar-la de la realitat a la ficció, però sí que hi ha aquest punt que al final de la segona temporada per mi és molt bo, i la veritat que amb aquest final, jo sempre dic que aquest final és que mereix una història, no? Amb aquest final hi havia una història per explicar. No, jo crec que perquè l'adolescència sempre ha tornat a la seva adolescència i ha trobat dos o tres moments claus de com és com a persona, no? També hi ha moments de la teva infància que tenen molt a veure com ets com a persona, no? I jo crec que al final de la temporada hi ha un d'aquests moments que es fa ser com ets a la vida, no? Jo sempre crec que entre els 14 i els 16 passen coses que et converteixen en l'adult que seràs, no? I jo crec que al final de la temporada passen coses que entens perquè els nostres personatges seran els adults que seran el seu dia. Tot això sense explicar. Sí, ara escrivís una temporada, potser sí que em costaria... aquesta cosa que tinc jo de matar personatges, que no me costa anar. I bueno, aquesta setmana costa anar. La vida real és el que passa, no? Una història real amb el qual mor amb personatges, no? És que la primera, ells eren nens i parlàvem molt més de la perspectiva infantil de l'hospital, la perspectiva infantil de la malaltia, la perspectiva infantil de l'amistat, amb la qual vol dir que la malaltia era una cosa externa i ells lluitaven contra aquesta cosa externa, s'ajuntaven com a amics, com a grup, com a polseres vermelles per lluitar contra allò extern, que tinc anorèxia, però és algú com em semblava que fos algú de fora, no? Tinc càncer i era algú que estava allà, i lluitaven contra allò. I en canvi, aquesta segona temporada, nosaltres el que hem intentat és sobretot que la segona temporada fes un canvi d'etapa. Nosaltres, com que els nens l'han fet, realment els vam agafar i eren molt més nens i ara són molt més adolescents. I em sembla que això era l'interessant, no? Realment és molt diferent la consciència que tens de les coses tu com a adolescent, depèn del temps que portis malalt, depèn de tot el que t'hagi passat. Llavors, el que estem fent ara és que parlem molt més de com la lluita interna de cada un d'ells amb ell mateix, no? I com intenten cada un d'ells donant, com es senten, primer, connectar amb això, entendre's a ell mateix el que li està passant i després entendre el que li està passant a l'altre i per què l'altre està comportant així. I llavors hi ha una mena, no és que sigui una, jo no diria foscor, sinó que diria que en el fons estem parlant en una altra dimensió. O sigui, estem intentant parlar de que ja no hi ha frivolitat, de dir, anem a buscar, no sé què, hi ha un joc i per sobre d'això, sinó que realment hi ha menys aventures. El que hi ha més és... segueix sent una aventura, però és una aventura frívola d'estem perfecte i podem estar somrient com bojos perquè la malaltia està allà, sinó que d'alguna forma la porto sobre i en soc conscient com és un adolescent. La primera temporada hi havia molt drama, hi havia una escena on li tallaven la cap al nen, jo no sé si hi ha alguna més fosc que això. És clar, la foscor és molt relativa. En aquesta segona temporada ells han crescut, són molt més conscients de tot i del que estem intentant a nivell de direcció d'actors, a nivell de guió, a nivell de tot, és
parlem de què passa, tio. O sigui, com et sents? O sigui, com et sents? Com t'afecta l'un que diu l'altre? Com lluitaran ells per entendre's entre ells mateixos, amb ells mateixos i per entendre'n els altres? Això és una mica, i potenciar que l'amistat costa, tio, treballar, i més en un entorn. El que crec que és tractar el públic com a adults, com a gent que pensa, que té la visió i que sabrà entendre el que estem explicant, perquè ells estan donant per escoltar. El que estem explicant és una cosa universal, que un nen malalt, amb amics i amb esperit de superació, és una cosa que es pot entendre perfecte en qualsevol codi. I no ens agradava que fos excessivament realista, de tenir la sensació que estem fent com una tramèdia. Nosaltres diem que una mica estem fent com èpica emocional, no? Aconseguir moments èpics des de les emocions internes dels personatges. I això fa que toqui poc de peus a terra. Perquè toqui poc de peus a terra. En un sentit toca molt, perquè joder, som nens malalts, no sé què, la quimio, tal, però en un altre sentit està guai que la sèrie pugui volar, no? Per això podíem posar temes musicals, podíem posar ralentitzats, podíem tenir la sensació del nen corrent i fer una cosa com de repente molt èpica enmig d'un tema que és com molt cru. No? Això és part del codi i crec que bueno, justament, si s'ha venut interessantment, és que aquest codi ha funcionat, nosaltres sabem el mateix. No ens hem plantejat variar-lo i també perquè no s'hauria de fer-ho d'altra manera. Que tant l'Albert com jo tenim una visió molt positivista de la vida, de formes diferents, perquè hem viscut coses diferents en la nostra vida, però tenim una visió de creure en el que nosaltres creiem i anar a muerte per allò pensant, funcionarà, puta mare, saps? I ara, de repente, la segona temporada i dic, hòstia, fem el mateix que la primera. No. O sigui, que realment què podem explicar que valgui la pena s'explicar? Hòstia, i si no els hi mola? És que ningú diu aquesta frase. I si el públic no... El públic... O sigui, el públic és molt més llest del que nosaltres... O sigui, si pensem en el que ells pensaran, nosaltres fem el que hem fet, que hem de ser sincers de què volem explicar i què val la pena ser explicat, i ells ho opinaran, tio. I si no els hi mola és que ho hem fet bé, però no perquè no ho hem pensat en ells, sinó perquè no hem estat prou precisos a l'hora d'explicar allò, no? Perquè són joves... No, la segona temporada començarà amb una... Hòstia, és puta, perquè mira, això està guai, no? És una pregunta interessant perquè encara estic al davant d'això amb mi mateix. Però ara mateix tinc la sensació que bé, com que sé que aquesta segona temporada estem parlant molt més de coses que els hi passen a dintre, crec que la segona temporada ha de començar amb una... ensoñación. O sigui, crec que ha de ser algú que estigui pensant el personatge. Estic intentant buscar exactament el què, però em sembla que serà algú que està pensant el personatge, somiant el personatge, sentint, si algú molt més intent. Quiero que sea así, me gustaría tanto el primero como si va bien la temporada, si va bajando, pues el último ya lo entregaremos así, lo pasarán cuando quieran. Pero si se mantiene, me gustaría que el primero y el último fueran estrenos en cine. ¿En qué punto están ahora y cómo han llegado a ese punto? Creo que nos cubre la primera mitad de la serie. Veremos el presente, pero entenderemos qué les ha pasado. Sí, estará la pulsera roja. Será un símbolo. Es un símbolo. Es un símbolo, es un símbolo. Entonces, ¿tú te lo quitarías? Depende del personaje lo que te pase, ¿no? Si te enfadas mucho con lo que pasó en aquella época porque de repente reniegas de eso, a lo mejor te la quitas, pero si no reniegas, siempre será una apelación a la nostalgia. ¿Qué día, y conociendo las pulseras, qué día tú cogerías y harías así, claro? Después de haber vivido lo que han vivido ellos. Anys que estàvem aquí i el dia que marxàvem era l'últim dia i ara tothom està aquí. Els negocis decorats, la mateixa gent. I aquesta setmana només deixaràs assajar a la casa i assajar les seqüències de les primeres setmanes. I després passarà aquesta setmana i ja es comença a rodar. I dormim a la casa. Tenim una coach, que és Julia Ricard, que és una cosa que ens ha estat ajudant des d'Herois, que el 2009 es va fer una cosa amb els alumnes. L'hem seguit mantenint la primera temporada i la segona també està. Però bueno, bàsicament és ella qui ens ensenya, a part del Pau i l'Albert, que clar, també molta part, o sigui, la creació de personatge és amb ells. La Dayan és que creació de personatge, però se centra més en escenes i en... El guió t'explica bé l'escena i tot el que has de sentir, en quin moment i tal i qual. Potser és el que més ens ajuda. Jo crec que la primera temporada era molt els nens com un grup que de tant en tant lluiten contra les malalties i que són amics per sobre de tot. Crec que la segona temporada és una temporada més fosca, en què ja les malalties tenen un pes molt més important. Ens hem fet grans i ja no és tant discurs en cadira de roda. És molt més fosca com a vida. Es va entrar més bé.
és molt més adulta. No crec que estigui dirigida directament als infants que... En aquells moments, fa dos anys, ni a conya. No ens esperàvem res d'això. De fet, jo crec que el bon resultat de la sèrie va ser gràcies a que no ens esperàvem cap tipus de resultat. I per l'intitut. I que tampoc ho pensàvem. Estàvem aquí, en el fons, com que és un lloc bastant apartat i també estem dormint en una casa nosaltres junts i tot. Doncs clar, fas la vida aquí, vas rodant, però no penses en què et pot passar després ni com pot reaccionar la gent, no ho pensava. Clar, està en una bombolla. És una bombolla. Són un rodatge sempre veus. Sí, totalment de tot un quotidià. Però suposo que això també ens va deixar pensar en el que podia repercutir la sèrie. I jo crec que això va ser que no és el primer cop que ens hem trobat als mitjans. Però sí, déu-n'hi-do, quan hem vist la tocar... Al principi ja és un poc de vida, no? Perquè hosti, la sèrie catalana que va ser la sèrie d'Espanya i tal... Has vist com cantines catalanes... Clar, o sigui, al principi dius, hosti, com se lo van a tomar? Però bueno, yo pensé, ¿se han conectado con las emociones que se transmitían en Cataluña? ¿Por qué coño lo pueden conectar el resto de España? Sí, así ha sido. En esta segunda temporada se verá todo lo que no has visto en estos dos años, desde la primera hasta la segunda, y todos los flashbacks, bueno, es que se van a entender, se van a entender todas las relaciones que se establecen en la segunda temporada en los flashbacks, entre la primera y la segunda. ¿Y qué ha pasado después de que...? De que es posible surtir en la primera temporada. Què passaria? Llavors allà, doncs clar, uns tornaran, alguns no. Nosaltres, jo per exemple, vaig començar en aquest món, quan vaig entrar en aquest món va ser la pel·lícula Nois, amb el Pau Feixas, l'Àlex, i és que ara, quan estàvem allà a la sala que deia que estàvem tots els fotos, pensava que és que és com... O sigui, jo no ho acabo de creure, ja fa com 3 anys que estic aquí dins i és que no, i quan em fa la fer és com... És una cosa que no t'acabes de creure fins que no ho tens molt assimilat. I crec que jo encara no tinc bastant assimilat això. Hi ha una mica de nervis, perquè fa dos anys, com des de la premsa que va venir la premsa, hi havia la meitat de persones d'avui. I clar, avui hem vist tanta gent, jo crec que és una mica de nervis, perquè molta gent de cop. Però bé, això vol dir que la gent agrada, no? Bueno, jo de fet és que a vegades penso, si ve aquest, tanta gent, no? Per mi, però no per ells, també, per mi. Una sèrie com aquesta, tan singular i tan especial, i que aconsegueix emocionar-nos, que ha aconseguit emocionar-nos i robar-nos el cor, i que us asseguro que aquesta propera temporada ens pot robar l'ànima. Ja.